Aquest any el CP Olot vol arribar al Campionat del Món que celebrarà a Taipei, Xina, i fa una crida als empresaris i a la gent que vulgui col·laborar per cobrir els costos del viatge. Hem de recordar que el CPA és dels clubs que té més palmarès de l'estat espanyol i amb més reconeixement mundial. La campanya s'encara poder pagar el bitllet d'avió de cada patinador i patinadora per anar a Xina. Que si puguem aconseguir que cada empresa ens apadrini o ens patrocini un bitllet, els altres nosaltres els podem fer entre recursos propis i de sortejos o de la barraca de festes d'altura. L'altra part nosaltres ens veiem en cor de fer-ho. Estem parlant, la Marta hi treballa més que jo, però al voltant dels 2.000 euros per patinadora. Suposo que ara, a medida que anem treballant, anirem baixant, no? Perquè, però jo crec que no baixarem molt, perquè el que marca molt és el preu del bitllet. I com més esperem a agafar-los, més pugen. El cost aproximat de cada un dels 24 components per al viatge i estada de l'equip són uns 2.000 euros. S'espera que amb aquesta campanya s'aconsegueixi arribar a cobrir els costos d'anar al campionat. Tothom que hi vulgui col·laborar pot anar a la seu del CPA, que es troba ubicada al pavelló municipal d'Esports d'Olot. Ja tenim en principi de la Diputació i de la Generalitat, hem concedit una partida, el que passa que no sabem quan ens arribarà. L'Efecte bé ens ha dit que es col·laboraria i el Consell Comarcal. El president del club, Joan Fàbrega, va començar la roda de premsa fent un símil del que està passant amb el rodatge d'una pel·lícula. Si això fos la presentació del rodatge d'una pel·lícula, el títol també podria ser Mundial amb moltes històries. La pel·lícula començaria a Nova Zelanda durant el Mundial 2012 en una conversa amb el president de la Federació Espanyola, quan em diu que la Federació Francesa ha renunciat a organitzar el Mundial i que pren molta força l'opció de fer-ho a Taipei, la Xina. La primera reacció és dir, no és lògic, perquè el Mundial s'organitza 2 anys a Europa i 2 anys fora d'Europa. Aquest any tocaria Europa, per tant ens hem de lluitar perquè així sigui. No? L'escena següent se situa en el centre del rendiment de Sant Cugat, en una altra reunió també responsables de la Federació Espanyola, ens citen a tots els clubs catalans per parlar del tema. Allà doncs, va intentar buscar consens entre tots els clubs per fer una possible renúncia conjunta en ari. Això no va prosperar. Després del campionat territorial a Fontejau, surt a la llum pública que nosaltres ens plantegem de renunciar doncs, a aquest Mundial. Això ha creat un debat intern i extern durant 5 mesos, un debat que ens ha ajudat doncs, a prendre una decisió. En aquesta pel·lícula, en molts capítols, primer s'han filmat i després s'ha escrit el guió, nosaltres en volem ser uns dels protagonistes. Ara s'acosta el rodatge de l'última part i hem decidit que volem ser-hi, tot i que no sabem quins actors ens hi trobarem i que d'aquests en dependrà la qualitat del film. Hem passat el càsting, amb bona nota i esperem anar a Taipei pel rodatge el 15 de novembre. Som 6 vegades campions del món i ens acabem de proclamar per 8a vegada campions d'Europa. Som, sens dubte, una de les estrelles. Però tot i amb això, no ens paguen res, ni tan sols el bitllet d'avió. Avui us presentem el projecte Ajuda'ns a volar. Necessitem patrocinadors per bitllets d'avió. Sabem que no serà fàcil, però com diu el títol de la nostra coreografia, no hi ha res impossible. I segur que gràcies a les institucions, empreses i a la gent d'Olot i la comarca, aquí una vegada més agraïm el seu suport i ajuda, podrem doncs, rodar una bona pel·lícula.